Les bruixes i bruixots seran protagonistes un any més a Altafulla durant la nit de bruixes. Enguany, però, es vol destacar el paper de les dones i els seus coneixements que durant el llarg de la història van ser acusades de bruixes per ser sàvies, remeieres i lliures. Deixem de costat una miqueta la història fosca de les bruixes i passem a donar pas als coneixements d'aquestes dones que coneixien la natura i utilitzaven la natura com a eina de curació, sanació. Es reprèn la fira en format de dos dies, entre el 18 i 19 de juny, i s'aposta per productes de proximitat i naturals. Hi haurà una trentena de paradetes i les actuacions i les xerrades es separaran per evitar aglomeracions. També s'haurà de seguir un circuit senyalitzat per les entrades i sortides. Tenemos una charla del Sebastián Darbó, una persona muy reconocida dentro del periodismo esotérico, de la Irma del Destí, de la Ana Jato, el Joan Vives, hablándonos también sobre las plantas, sobre las especies. Nuestra función durante el evento será tener un poco de control sobre la masificación del lugar, poder controlar los accesos, las salidas, que se respeten los circuitos. Es tracta de la 20a edició, ja que l'any passat es va organitzar de manera online. Enguany s'ha decidit fer el cap de setmana abans de Sant Joan per desestacionalitzar el turisme.